Hola, nens i nenes! Us agraden els superherois? Genial, perquè avui tenim el Batman i l'Spiderman. Aviam què els hi passarà. Endavant, Kitxalla! Batman! Ai, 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 ai! T'he relliscat, que caic, que no sé volar! Oh, m'he fet mal, ajuda! Què t'ha passat, Batman? Què fas aquí, així? Aixeca't, home! És que he caigut i m'he fet molt de mal, ajuda'm! Aviam, ostres, és que no et puc aixecar, peses molt, xaval. Estàs molt musculat. Ja sé, tu posa't així, ben estirat, que trucaré a una ambulància. No triguis, que em fa molt de mal! Ja tenim aquí l'ambulància, ja la veig venir. Però quina ambulància és aquesta? Això és una grua! És que peses tant que no he pogut aixecar-te. No caps enlloc més. Ja sóc aquí. Què ha passat? Doncs miri, he relliscat i he caigut. Clar, amb aquesta capa que portes, segur que te l'has trepitjat i has caigut. És que no es pot anar així arrossegant la roba pel terra, home, ja. Que no és veritat. Vinga, calla i a l'ambulància. Ostres, que fort! Com l'ho has fet? Perquè jo estic habituat a posar gent a les ambulàncies. Què et penses? Jo sóc molt fort, Molt superheroi i no teniu força per res. Ale, me'n vaig. No em deixis sol amb aquest conductor, sisplau. No, i et segueixo. Si us ha agradat aquest vídeo, no oblideu fer-vos subscriptors al nostre canal i compartiu-lo amb els vostres amics. És gratis!